Ei, hola, què tal? Avui, atenció, coneixerem dues de les ciutats més importants de la comarca d'Osona, Manlleu i Torelló. Totes dues són típiques per la seva gastronomia, ara veureu. Jacint, què mengem avui? Bé, doncs, com que estem a casa de Santiago Rossinyol, una costelleta confitada amb rossinyols i uns tastets. Perfecte, doncs això d'entrada. I també típiques aquestes ciutats per les seves fires, les seves festes, en fi, que no paren. I també, de tant en tant, una mica de relax, eh? Perquè pot ser una passejada fantàstica per la plaça de Manlleu. Què dius? S'assembla a la de Vic? En res. El pes cultural a la comarca d'Osona de Manlleu és innegable. Aquí es celebra, per exemple, la festa del porc i la cervesa. Aquests dies, que punyeteros, eh? No celebra la festa del poleo, menta i el bròquil. No, no, no. La festa del porc i la cervesa. Però moltes d'altres, també, com, per exemple, el Festival Internacional de Curtmetratges. Un nivellàs, eh? I també la famosa festa del serpent. En fi, això són festes, i no, per exemple, aquelles que uns tios que van ben borratxos agafen un diari i es foten a pagar 10 toros. Us sona, això, eh? Que dius, ui, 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 com els espantarà la Vanguardia. Home, de fet, si obre les pàgines d'economia es poden acollir una mica, eh? Però això són festes, el que es celebra aquí. I a més, una cosa, aquí els animals, anava a dir que es cuiden. El porc no seria el cas, eh? I menys els dies de la festa del porc i la cervesa, perquè el porc aquí neix, veu la partida de naixement que li ha tocat a Manlleu i diu, collo, que duraré poc aquí, eh? Perquè aquí del porc s'aprofita tot. Home, fins i tot en aquest poble s'aprofita tot perquè tenim un riu, que és el Ter, i hem fotut un passeig marítim. Molt bé, per cert, eh? Tenim un embarcador molt bonic. Passa un riu, fotem quatre canoes i ja tenim passeig marítim. Molt bé. Com el porc, ho aprofiten tot. Ara bé, a Manlleu sabem cuidar també les bèsties. Algunes, fins i tot, les beneïm. Tenim la festa dels Tres Toms. Els Tres Toms, perquè m'entengueu, vindrien a ser los tres mosqueteros de Manlleu. És una festa bonica que es fa per tot Catalunya, però aquí també té el seu pes específic. Vaja, que a Manlleu sabem passant-s'ho bé. No, no, el que us dic, que sabem passant-s'ho molt bé. I un dels exemples el teniu aquí, mireu. S'ho passen bé, eh? Però tornant al tema, jo sóc fill d'aquí. I el que us deia dels Tres Toms, una de les festes entranyables també de Manlleu. Jo sóc fill d'aquí, per tant, em va tocar llepar. Ja voleu que us digui, tots tenim un passat, i fins i tot al Vall del Ciri vaig acabar ballant, eh? I amb el cap ben alt. Ara, dels Tres Toms, aquí dalt del poni xungo aquest, jo diria que des d'aleshores tinc els problemes de... Ah, enteneu, oi? Que no són rosses, vaja, que són... Sí, sí, des d'aleshores. Però no sé si el problema ja ve d'aleshores, eh? De quan era petit que... Ah, ah, que amb 9 anys ja em sortissin morenes. A tu no t'ha passat, oi, això, eh, que no? Eh que no? Se me n'en fot a sobre. Doncs no ho sé, eh? Tinc els meus dubtes. Jo diria que el problema és d'aleshores, de quan vaig començar a fer d'aprenent de cowboy. És que a Manlleu l'embotit és tan famós que fins i tot els hi falten dependents. I han posat aquestes màquines que fan més o menys el mateix. Llucià, la teva colada. Això és colada, eh? Ara veureu. 17:34. 17:34. Dependents no tenen futur aquí. No s'equivocarà amb el canvi. M'ha tocat la grossa. Un dels llocs imprescindibles i que s'ha de visitar de Manlleu és el MIT. No, no, això que us penseu vosaltres del Massachusetts Institute of Technology, ja no estudien els pijos, eh? I have studied the MIT. No, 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 no. El MIT a Manlleu és el Museu Industrial del Ter. Un lloc de parada obligatòria si vols conèixer tota la història del riu Ter al seu pas per la comarca d'Osona. Imprescindible. Per tant, ja ho veieu, a Manlleu, cultureta. Es menja molt bé, es nota, i també pots fer esport. Ara em toca això. Yeah, yeah, yeah. A la línia recta, bicicleta sense llum, un satèl·lit que... Què? Què us sembla? Xula, eh? És la bicicleta elèctrica i la seva seu a Manlleu. Ara bé, les trobareu a tota la comarca d'Osona, eh? I moltíssima gent el que fa és passar i passejar pel camí vora Ter. Una altra de les coses interessants a fer a Manlleu. Ara, tranquils que no patireu, eh? Si teniu morenes, jo no en tinc, eh? Tot el que he dit era broma, eh? Tot és teatro per fer unes risses i hi-hi-ha-ha. Pobres els que teniu morenes, eh? Ostres, i quina situació quan vas al metge que et diu pantalons avall, tu de quatre grapes, un tio et comença a remenar el culet, ja remenant-te l'ojete, ullet en català, i es pot crear una tensió, no facis cara que t'agrada, eh? Perquè es crea una tensió una mica violenta, més violenta que si el Junqueras pillés el president Mas parlant en castellà. Us ho imagineu, això, com seria? Jo us ho recreo. Seria un... Sí, vale, d'acuerdo, toc, toc, toc.
Amb qui parlaves, Artur, en castellà? ¿Eh? Amb qui parlaves? I ell, no, no, amb aquests del telèfon mòbil, la portabilitat, tots et parlen en castellà, amb l'idioma de l'Evo Morales, ningú parla en català. Oriol, ho hem d'arreglar, això. Una situació violenta, L'altre pensant que parlava en Madrid, i no. En fi, centrant-nos en el tema, la bicicleta elèctrica, he començat parlant de les morenes i he acabat parlant d'Evo Morales. Però si t'hi pares a pensar, és una bona metàfora, tot això. Però jo el que us recomano és fer el camí vora terra amb la bicicleta elèctrica. No cansa. La vida. Manlleu és la capital del Ter, perquè aquí no ens falta de res. El camí vora Ter, tenim gastronomia, l'esport d'elit, el futbol i l'hoquei patins. I aquest canal, per exemple, que va parar al Museu Industrial del Ter. I en aquest canal, precisament, on sóc ara, hi ha els mítics rentants. Això, perquè us en feu la idea, era una mica el Sálvame de l'època, on les dones venien aquí a netejar la roba i també a fer una mica de safareig. D'aquí la paraula safareig, fer safareig. Ens la vam inventar Manlleu, em sembla. Ara, netejar la roba a l'hivern, difícil, perquè aquí els ninots de neu porten anorac, fot un fred que se les pela. Uf, hagués de netejar jo la roba aquí, a l'hivern, tota la meva família aniria bruta. I de Manlleu a Torelló, pobles germans, pobles veïns, amb molt bon rotllo, i tots dos afectats per la boira. Jo diria que Stephen King es va inspirar en aquests dos pobles per la seva obra, The Mist, The Boyer, ja m'enteneu. Però una cosa molt característica de Torelló és que els seus habitants són molt seus, i això és admirable. Són molt seus, vull dir que els agrada molt el seu poble, se l'estimen molt, i celebren moltes festes aquí. Per exemple, el Festus, o ara, per exemple, que som a la plaça Vella, que és on es celebra el Mercat del Trasto, un mercat molt entranyable. No es troben persones, trastos sí, però persones no. O, per exemple, l'Osona Rigui, que s'havia celebrat aquí a Torelló. S'havia celebrat. Em sembla que el seu organitzador es va perdre enmig de la boira, però d'un altre tipus de boira, no de la de Stephen King, I, sobretot, capítol a part, mereix una de les festes més emblemàtiques de Torelló, que és, obro parèntesi, el Carnaval de Terra Endins. Ai, el Carnaval de Terra Endins, què us ho puc explicar, jo? Bé, del Carnaval i del dia abans, que celebra una festa que es diu Les Senyoretes. De què va, això? Penseu, rumieu. No, no, no tothom acaba fitxant en un club d'aquests de senyoretes de nit, no, És que tots els homes ens disfressem de dones. I com que tinc honor, evidentment, no explicaré a la televisió com vaig acabar l'última vegada de senyoretes. Aquí ho deixem. Però tornant al tema del Carnaval de Terra Endins, que és el que volíem parlar, aquí sí que ha resat, amb disfresses autèntiques. La gent aquí munta uns pollastres espectaculars disfressats de dalt a baix. I jo, un any vaig triomfar vestit amb bosses de deixalla tot negre de cap a peus i la cara pintada de negre. Ningú va pillar de què anava, tothom Llucià, de què vas, de què vas? I jo, d'ombra, allà vaig fer mal. Ai, el Carnaval de Terra Endins, és una de les festes i un dels pollastres que es munten a Torelló que no us podeu perdre. I aquí la plaça Nova. I què hi ha a la plaça Nova? Doncs, evidentment, el famós Teatre Servianum. És un dels llocs de parada obligatòria de Torelló. El Teatre Servianum, m'atreviria a dir, que és dels únics teatres, per no dir l'únic, en programació estable durant tot l'any. Jo diria que ni el TNC ho té, això, aquestes alçades. Si tanquen sales i tot, el TNC. Aquí no. Aquí funció estable durant tot l'any. I, per cert, aquí és on es celebra el famós Festival de Cinema Internacional de Muntanya. Un títol ben curt, Escolta'm, pel·lícules d'aquestes per veure com es cansen i tu no et canses. I jo, de tant parlar de tantes festes, que si el Festus, l'Osona Rigui que es feia, que si el Mercat del Trasto, que si el Carnaval, que si el Festival de Cinema de Muntanya, parlar de tantes festes, m'esgoto, Només de pensar-hi. Tanta festa, saps què? Me'n torno a l'hotel. A la comarca d'Osona, a banda de menjar molt bé, de fer el culturetes, també t'hi pots cansar, Avui m'ha passat, De Manlleu a Torelló caminant, de Torelló a Sant Julià... Escolta, m'he fet quilòmetres avui, Però vosaltres també us pot passar. I llavors què? Allotjament, és el millor. Quedar-se a dormir en hotels com aquest, a l'hotel Torremartí, mare meva, si em sembla que em quedaré aquí, no arribaré pas al llit. Jo, si veniu a Osona, us recomano que us quedeu a dormir. I demà serà un altre dia.